per què no ens mengem les olives farcides de vermut en lloc de posar-les en una copa? La Fira Barcelona Degusta és una bona oportunitat per conèixer noves propostes gastronòmiques com aquesta i té un objectiu molt clar. Donar resposta a aquesta inquietud del públic que el que vol és conèixer i provar les últimes novetats. El públic pot gaudir de 186 expositors plens a vessar de tot tipus de productes alimentaris, des de formatges fins a embotits, fruits secs o pa ecològic, i el millor de tot és que se'ls pot tastar. Jo sóc de les que m'agrada tastar-ho tot, per saber experiències. I veus productes, veus cases, coses del país, del nostre país, que hi ha força, i bueno, hi ha coses molt interessants. També s'hi organitzen més de 90 activitats entre classes magistrals o tallers com aquest per preparar menús de Carmanyola. Abans la Carmanyola tenia un cert desprestigi. Ara la Carmanyola fins i tot és una opció vital i és un estil de vida propi. La fira també guarda un lloc especial per a les ONG i el comerç just. És una manera de conscienciar els visitants i apropar-los productes de qualitat fets en les millors condicions. Por ejemplo, la quinoa de Bolivia son países que tienen unos productos buenos, desconocidos, pero que en la alimentación se están introduciendo. O sea, estamos ayudando a unos grupos productores y además estamos enriqueciendo la cocina. He volgut comprar una marmelada de guayaba, intentant que els productors que es dediquen al comerç just doncs, vegin que el seu producte té sortida. A l'oferta gastronòmica també s'ha afegit la pastisseria creativa amb la BSN en Cake, una mostra de la millor xocolata i la rebosteria més desitjable, una temptació per als paladars més llaminers.